Hola, sóc Josep Lluís Gil, president de l'Associació de Concessionaris del Mercat de la Mercè, i aquest any, 2011, celebrem el nostre 50è aniversari. Hem utilitzat un lema, 50 anys, 50 setmanes per celebrar-ho. I durant tot l'any, cada setmana hem anat fent una activitat o altra. La diferència més gran està en el barri, a l'entorn. Fa 50 anys aquesta era una zona que estava tota per urbanitzar, una zona que s'hi podia viure però amb dificultats, i avui dia és una zona fantàstica per viure. El nivell socioeconòmic de tot el veïnatge ha augmentat moltíssim i s'ha convertit en un lloc estupendo per viure. I lògicament el mercat s'ha anat adaptant a aquesta nova realitat social. No venem els mateixos productes que veníem fa 40 o fa 50 anys, ni de la mateixa manera. I en aquest mercat doncs, tenim un veïnatge excel·lent, abundant, i que la veritat, durant tots aquests 50 anys, doncs, ens ha fet confiança i malgrat que tots estem patint una mica la recessió econòmica, doncs mira, aquí ja ho veus, no? Un mercat que encara mantenim bastant, o força viu i bastant actiu.